Abans de començar a implementar la nostra API REST fent servir l'Express.js, cal tindre instal·lat el Node.js. El Node.js el podem descarregar des de la pàgina oficial de Node. La darrera versió és la 12, però podeu descarregar la versió que us interessi. Jo recomano utilitzar una eina que es diu NVM. L'NVM ens permet tindre diferents versions instal·lades del Node.js al nostre ordinador. De manera que si llistem les diferents versions fent un NVM-ls, ens ensenyarà les diferents versions que tinc instal·lades. L'actual és la 10, però si m'interessés canviar la versió 6, perquè he de continuar implementant un projecte que fa servir una versió antiga, doncs puc dir-li fàcilment que utilitzi la versió 6, fent un nvm use i la versió. Si faig un node -b, ens diu que la versió que estic emprant és la 6. Però, com que vull implementar aquesta API REST fent servir la versió 10, tornaré a activar la versió 10 que ja tenia. El primer que hem de fer ara és crear el projecte. El Node.js incorpora una eina que es diu npm. L'npm ens permet crear paquets de Node.js. A més, ens permet descarregar o instal·lar dependències de tercers. O, per exemple, publicar el nostre paquet a un repositori online perquè altres persones, altres usuaris, desenvolupadors, puguin descarregar el nostre paquet i utilitzar-lo en el seu projecte. El primer que farem és crear la carpeta de l'API REST, d'aquest projecte que volem fer. Li direm users REST API. Està buida. I per crear un paquet nou, un paquet de Node, farem servir l'eina npm amb la comanda init. npm init. Ara ens començarà a demanar informació base pel projecte. Nom del projecte, nom del paquet, que per defecte agafa el nom de la carpeta, users REST API, i ens va bé. Versions proposa la 1.00, però jo vull començar per la 0.0.0. Descripció, implementation of a REST API server using Express.js and MongoDB. Entry point, index.js. De moment no farem servir cap test. El repositori Git encara no està creat, ho farem més tard. Paraules clau no cal posar-ho. Autor, Albert, Nadal. Llicència MIT. I aquí ens fa un resum del fitxer package.json. Revisem que tot sigui correcte i li diem que continuï. Si llistem els fitxers, veurem que l'única cosa que ha fet és crear el fitxer package.json, que és la base de tot projecte de Node.js. Ara el que faré serà crear un README, un fitxer README, per poder fer el primer commit. Users REST API using Express. Tinc aquests dos fitxers. Inicialitzo un repositori Git fent la comanda git init i puc veure els fitxers que tinc pendents de ficar l'estatge. Els afegeixo, git add menjar, i ara puc fer el primer commit, git commit -m, i li direm initial commit. De moment guardo els commits en local. Més tard ja crearé un repositori online, al GitHub, per poder pujar el codi. Normalment acostumo a desenvolupar utilitzant l'editor Vim, però en aquest cas manipularé alguns fitxers de forma simultània, per tant, prefereixo més arrencar un editor visual com és l'Atom, que és el que utilitzo habitualment. Afegirem el projecte a l'Atom, user REST API, i ens el fica aquí baix. Perfecte. Package.json i el README. Per començar a implementar l'API REST,
crearé un fitxer inicial, un fitxer de JavaScript inicial, que és el que s'encarregarà d'iniciar, arrencar el servidor. Li diré server.js. El que farà inicialment serà mostrar un missatge per indicar que s'ha arrencat. User REST API server. Simplement perquè veiem que està arrencant. Crearem una instància d'una classe que es dirà API Server. La implementarem amb un altre fitxer per no ficar tot el codi empegat. Source. Ho ficarem a API Server. API Server. Val. Aquí el que estem dient és que agafarem la implementació d'una classe que estarà en aquest fitxer i la carreguem en aquesta variable. Ara aquesta variable en farem una instància d'aquesta classe i el paràmetre de constructor d'aquesta classe, per fer-ho senzill, serà el port d'arrencada. El port per on escoltarà. Fiqueu 1992 com hagués pogut ficar qualsevol altre. No és ben bé així. No podem ficar qualsevol port, sinó que ha de ser un port que no estigui utilitzat pel sistema. Val? Per tant, com més alt sigui el port, millor. Si no, pot ser que a l'arrencar el servei ens digui que és un port que està reservat pel sistema. En 1992 serà vàlid. I finalment, aquesta instància la farem arrencar, li direm Start Server. Podríem ficar altres paràmetres com l'IP per on volem que escolti, però ho farem amb localhost, per tant ja per defecte serà localhost i port 1992. Perfecte, aquest serà l'escript d'arrencada del servidor. Ho guardem. Normalment segueixo aquest format, val? Source, on hi ha el codi font, i en funció dels controladors i mòduls que vulguem implementar, seguirem una estructura o una altra. Jo seguiré aquesta d'aquí, d'acord? Faré la carpeta source i dintre de source crearé la carpeta API Server. A API Server és on implementaré els diferents endpoints per poder servir l'API. Llavors, el que primer hem de fer és crear el fitxer API Server, que és el que implementarà la classe. Començaré primer fent una implementació molt bàsica, molt primària, dels diferents endpoints. Primer crearé els endpoints i després provarem amb una eina per testejar l'API que aquests endpoints responen quan ataquem a través del port 1992. Per tant, aquí ja podem començar ja a utilitzar la implementació a utilitzar l'Express.js, el framework Express.js. Per tant, crearem un mòdul nou que l'exportarem. Constructor. Body parser. Això és una instància. Aquí el que estem fent és crear una instància d'Express.js.
Això no funcionarà perquè encara no hem instal·lat la dependència d'Express.js. I això, el body parser, ens permet parsejar el contingut de les transferències, de les crides dels endpoints, ens els permet passejar en diferents formats. Devem crear la instància, però ara veureu com utilitzo el body parser perquè ens ho parsegi en format JSON. Això, si ara ho executem, evidentment no funcionarà, perquè això no ho tenim instal·lat, aquesta dependència, i per tant es queixarà. Serà el següent pas que faré. Aquí el que li estic dient és que per parsejar el cos, el body de les operacions HTTP, els tracti com un JSON, els passegi com si fossin JSONs. I ara el que li faré, el que li implementaré, serà el middleware, el codi entremig, que s'execute per cada operació. Aquí hauríem de ficar els allowed origins. Els allowed origins, si no ho sabeu, són els diferents orígens als quals permetrem servir als nostres endpoints. Això és el que s'anomena el CORS. És un sistema que ens permet un sistema de seguretat que els navegadors utilitzen per evitar que els servidors s'hi pugui accedir des de dominis que no volen, que no estan autoritzats. Llavors, habilitarem una sèrie de dominis i per fer-ho crearem un fitxer de configuració. Aquest fitxer de configuració crearem més tard i en aquest fitxer de configuració hi haurà un mapa de variables, de paràmetres, entre els quals hi haurà un array d'orígens permesos. Ara el que farem és mirar que el camp origin, la capçalera origin que ens arriba, estigui dintre de l'array d'orígens que hem definit, els que donem permís des del fitxer de configuració. Llavors, a la request, agafarem la capçalera, origin, agafarem el valor i mirarem si està dintre de l'array d'orígens permesos. Index of, això ens permet cercar un valor dintre de l'array. Si el troba, retornarà un valor diferent de -1, més gran que -1. Hello, crec que és hello origin. Aquí el que li diem és que si el domini d'origen que hem obtingut a través de la petició està dintre de l'array d'orígens permesos, doncs li doni accés. Li digui al navegador que té accés que té permís per accedir. Aquí li diem, a la mateixa línia, els mètodes que pot emprar un client contra l'API que estem implementant. De manera que només admetrem aquests mètodes aquí definits. Per obtenir usuaris, per crear usuaris, per modificar usuaris o eliminar usuaris. No acceptarem cap més altre tipus de mètode. També li diem quines capçaleres
estan permeses l'origin, exactament, si no, no podem obtenir l'origin del que ens envia el navegador, el content type i l'accept. Per això no... Exacte, i l'accept. Finalment, li direm que el content type de la resposta del servidor serà del tipus JSON. És a dir, retornarem sempre respostes amb el format JSON. I amb next li diem que ja donem per vàlid la definició de capçaleres i que continuï l'entrega de la petició. Ara ho estic fent bé, això, aquest. Val, em sembla correcte. En aquesta classe guardarem el port definit per al paràmetre. Si no li diem res, al fer això, fer un dis i un nom d'un atribut, el que està fent és, per defecte, el JavaScript ens crea un atribut d'aquesta classe que es dirà port, si no existeix. Val? En aquest cas hem fet Express per guardar la instància del framework Express i també guardem un atribut, una propietat de la classe que es dirà port, on guardarem el port per tindre-ho guardat. Ara creem el servidor. Creem un servidor HTTP. Create server this.express i li diem que aquest servidor HTTP empri el framework Express. I finalment crearem un mètode de la classe per inicialitzar els diferents endpoints. És en aquest mètode on definirem els diferents endpoints, el comportament dels diferents endpoints de la classe. Start server, un mètode per arrencar el servidor, que és el que fem servir aquí. Implementem aquest mètode. Això que farà primer és assegurar que el servidor està parat, que es pare, per tant, l'aturarem. Aquí obrim el port perquè es comenci a escoltar peticions HTTP i cada vegada que es produeix un cop s'ha obert el port, li demanarem que ens pinti ens mostri un missatge, no? Per informar-nos ja de que realment està escoltant port. Aquí falta alguna cosa. Hem de tancar això. No. Ok, això no fa falta. Perdó. I aquí... Perdó, aquí tampoc, això no fa falta. Aquí sí. La funció és encapsulada dintre d'aquesta crida. Farem el mateix per aturar el servidor. Stop server.
Val? Aquest d'aquí és per parar al servidor. I ara començarem ja amb la definició dels diferents endpoints, que fem servir el mètode init endpoints. Farem un mètode, tindrem diferents mètodes, un per crear usuaris, un per editar usuaris, un per llistar usuaris i un per eliminar. Llavors comencem amb el mètode per crear usuaris. Post. Aquí fiquem el path, l'endpoint. L'endpoint i el mètode, i l'endpoint que escoltarà, que rebrà les peticions tipus post. I aquí hem d'indicar el codi, el que volem que faci quan escrigui aquest endpoint. Els paràmetres d'aquesta callback seran la petició i la resposta. De moment, per simplificar-ho, farem que mostri per pantalla doncs, la crida, fent, simplement pintant mètode i endpoint. El que volem fer ara és simplement mostrar que funcionen realment les crides. Com que hem de donar una resposta a la petició HTTP que farà el navegador, hem de respondre amb un codi HTTP i ho farem fent un write head. Li retornarem un codi 200, que és un codi de OK, i donarem la connexió a aquest endpoint per finalitzada. Aquí fem servir this, per tant hem de vincular el this. A veure... Perdó. Ho fem servir... No, aquí no ho fem servir pas. Per tant, OK. OK. I aquí el fem servir aquí. Correcte. Llavors s'ha de tancar. Va, ara sí. Endpoint, bin this. I aquí... Step. Estic fent això, this... Correcte, això d'aquí. Perdó, ja està, això està malament. Això va aquí. Va, això sobre. Aquest. Bendis. Crec que això és correcte. Si és que això ja ho arreglarem. Diria que això és correcte. Val. Sembla correcte. Val. Tenim fet el post per crear usuaris. Ara farem el per obtenir la fitxa d'un usuari. Farem amb un get users id. Farem un get, serà de users id. Epa.
Aquí, per poder capturar el valor d'un paràmetre get, ho farem ficant els dos punts. Dos punts i l'id. Get id. El mateix que abans, la petició i la resposta. Bin this per passar el context cap a dins de la funció. Ok. I farem el mateix, console.log get users i mostrarem el valor del paràmetre id i això és obtenint de la request params id. Val. El mateix, retornarem un response write head, retornarem un 200 i tancarem la connexió. Ara llistem la fitxa d'un usuari i farem l'eliminació d'un usuari. Delete serà users i l'usuari que volem eliminar. Ho copio, d'acord, per anar per feina. Això serà un delete. Això al principi és el mateix. Users, delete users, param id, right, ok. Delete. Ara farem la modificació. Serà un put users i l'id de l'usuari que volem modificar. Farem el mateix, ho copiarem. Put users. Val. Retornem 200 i tanquem la connexió. I finalment ens falta l'endpoint per llistar tots els usuaris, que serà un get de users. Ho copiem. This users ID, això ho podem treure. Get users. Això no cal. Right head, res, end. Aquí, per anar bé, hauríem de retornar una... O sigui, hem de tancar la connexió, però hauríem de tancar retornant almenys un JSON, ni que sigui amb buit. Llavors, el que podem fer és fer que retorni un JSON en blanc. Ho provarem així. Val. Hem fet els diferents endpoints, hem vist que és molt ràpid i molt fàcil. Un per obtenir usuaris, un per modificar un usuari, un per eliminar un usuari, un per obtenir la fitxa d'un usuari, per crear un usuari, aturar el servei, arrencar el servei, aquí creem el servei i aquí fem la gestió del control del cors. Llavors, ara el que farem serà fer la configuració dels allowed origins. Per fer això hem d'importar un fitxer de configuració, que ho farem fent un var config require. I aquest fitxer el guardarem a la carpeta principal del projecte. Li direm config.js. Ho guardem i aquí el que farem serà crear un fitxer nou que es dirà config.js. Aquest fitxer de configuració
és un mòdul que exportarà un objecte de JavaScript. Llavors començarem, recordo que era allowed origins i és un array de dominis permesos. Per exemple, http://localhost 4200, que són els que acostumen a ficar programes com Angular o similars. Ficar localhost o 80... Ficarem el 4200 de moment. Acceptarà aquest servidor, aquest API REST acceptarà connexions amb aquest origen, localhost port 4200. Llavors, això ho guardem i si anem al terminal, el que farem serà executar el server.js. Per executar-lo, escriurem node i server.js. Ara no funcionarà perquè no sabrà on trobar el paquet express, entre altres coses. Aquí es queixa de que li sobra un parèntesis. API server línia 51. Línia 51. Això li sobra, segurament. Exacte. Llavors això segurament sobrarà a tots. Fora. Guardem. Tornem-hi. No troba el body parser. El body parser també forma part del paquet d'Express.js. Per tant, per instal·lar l'Express.js, el que farem serà la següent comanda. Farem install npm install -s per guardar-ho amb... Podem fer una instal·lació que ens ho guardi en el global, en els paquets globals de npm, però podem fer que ens ho guardi només en aquest projecte en concret. npm install -s i el nom del paquet és express... Ho podem consultar, si no tenim clar quin és el nom del paquet, de fet sí que ho tenim clar, a veure, express amb dues S, val. Ara està descarregant aquest paquet, ja l'ha descarregat. Si tornem a llistar, veurem que ens ha creat una carpeta no de mòdules. Dintre d'aquesta carpeta hi ha totes les dependències que fan falta per executar l'Express.js. Aquí tenim l'Express.js, però l'Express.js alhora té altres dependències, que són totes aquestes d'aquí. Tornem a l'arrel principal i el que farem serà executar un altre cop al servidor. I ara tenim la nostra API funcionant, corrent pel port 1992. El que farem ara serà provar a utilitzar l'API. Agafarem el navegador i li direm http localhost 1992/users. Cannot get users. No pot obtenir. Ara tornem-hi. 404, not found, users... Que no m'hagi deixat alguna cosa. Post, get... get users... Que això ha de ser un get. Ens hem equivocat amb el mètode. Tornem a arrencar el servidor i ara ho provem. Ara sí.
ens ha retornat un 200, això vol dir que funciona, però òbviament no ens retorna res. Val? Veieu que la resposta està buida. Un cop hem implementat els diferents endpoints que conformen la nostra API REST, el següent pas serà implementar les crides a la base de dades, en aquest cas una MongoDB. Per fer això, primer hem d'instal·lar un servidor de MongoDB al nostre ordinador. Descarregarem el tarball de la MongoDB per macOS X. Accedim a la pàgina de descàrrega. Escollim el nostre sistema operatiu, en aquest cas macOS X. La darrera versió és la 4.2.3. TGZ. Aquí tenim la URL de descàrrega, la copiem. Ara crearé una carpeta on descarregar el tarball de la MongoDB. Hem de descomprimir primer. I ara sí. Aquí en els binaris. Aquí el binari que arranca la MongoDB. El que faré a continuació és crear una carpeta específica on copiaré aquest binari i eliminaré la carpeta de setup que hem creat per la descàrrega. Aquí tenim els binaris i ara el que provaré és d'arrencar la MongoDB. En altres sistemes operatius és molt més senzill, és trivial arrencar-la, però en macOS X hi ha una complicació, i és que per defecte la carpeta on la MongoDB guarda les bases de dades és el root /data/db. Això amb altres sistemes operatius es pot fer, amb macOS X no és tan senzill, per temes de permisos. El que sí que podem fer és arrencar la MongoDB i especificar-li una carpeta que no sigui aquesta. El que faré és crear aquesta carpeta aquí mateix. Li assignaré permisos per poder llegir i escriure. I ara provaré d'arrencar la MongoDB. Amb el paràmetre dbpath. Perfecte. I està funcionant la MongoDB. Un cop arrencat el servidor de la MongoDB, jo recomano una eina, un client, per poder connectar-te a la base de dades i llistar les diferents col·leccions d'una base de dades. Aquesta eina és la Robot3T, és gratuïta, es pot descarregar i és molt senzilla de fer servir. Creem una connexió nova. En localhost i aquest és el port per defecte de la MongoDB. I ens hi hem connectat. Per darrere aquí activitat. I veiem que per defecte hi ha dues bases de dades, l'admin i local, que no s'han de tocar per res. Creem una base de dades nova que es dirà test. No, li direm API. Config i API. En principi, ara l'hem cop creada, no té cap collection. Les collections vindrien a ser el que amb una base de relacional serien taules. En una MongoDB, una collection és un conjunt de documents, és emmagatzema un conjunt de documents.
és el més similar a una taula de SQL. Llavors, tornem al codi font i implementarem la connexió a la MongoDB. Abans de començar a implementar les crides a la MongoDB, primer és necessari implementar una utilitat, un mòdul, que ens permeti obrir i tancar connexions amb la MongoDB. Aquesta utilitat la crearé aquí, a la carpeta source, concretament amb una subcarpeta útils, i li diré database. En aquest fitxer implementaré l'obertura i el tancament de connexions a la base de dades MongoDB. Per fer això ens farà falta una dependència externa, que és la MongoJS, que ens permetrà establir connexions amb una base de dades Mongo. Al fitxer de configuració hi guardaré les credencials i l'adreça i el port de la Mongo. De manera que, si algun dia volem canviar les dades de connexió, només haguem de modificar aquest fitxer. En aquest mòdul exportaré dues funcions, una per connectar-nos i una per desconnectar-nos. Open connection i close connection. I ara les implemento. Aquesta és la URI per poder connectar amb la base de dades, on li especifiquem el host, seguit de el port, com una URI normal i corrent, seguit del nom de la base de dades. Recordem que li he posat de nom API. Això ho copiem. Si tenim usuari, especificarem primer a l'usuari seguit de la contrasenya arroba el host, el port i la base de dades. I retornarem una connexió a la MongoDB. Automàticament això, MongoJS prova de connectar a la URL que li hem especificat. De la mateixa manera que obrim una connexió, les hem de poder tancar. Per paràmetre li passarem la connexió i la tancarem.
Per tant, el que hem de fer ara és introduir les dades de la connexió al fitxer de configuració. Tenim els Allowed Origins pel tema del cors i ara crearem dades els paràmetres per la base de dades. Li hem dit database, els camps eren host, en aquest cas és localhost, que més el port, que per defecte és el 27.017, 27.017, el port a l'usuari, per defecte no li hem dit cap, el password tampoc li hem especificat cap, i el nom de la base de dades, que li hem dit API. El que farem ara és fer un commit de tots aquests canvis, ja que de moment portem bastants canvis, i abans de fer-ho hauríem d'especificar ignorar algunes carpetes, com per exemple el node mòdules, que bàsicament conté el codi de les dependències, i això no cal pujar-ho al repositori, ja que per una banda pesa molt i segona és innecessari. Llavors el que farem és un git ignore, node mòdules. Si ara fem un git status, veiem que el node mòdules ja no hi és, l'ha descartat. Afegirem tots els canvis. Perfecte. I fem un commit. Molt bé. El següent pas que hem de fer és implementar les crides a la base de dades. Abans, però, primer el que hem de fer és crear una collection específica per a guardar-hi usuaris. En aquesta collection és on es guardaran, es crearan, s'editaran o s'eliminaran usuaris. Perquè ens entenguem, el que fa això, una collection, és una mena de storage o array de documents JSON. En aquesta crida veiem que ens retorna una llista buida de documents. Per tant, ara el que farem serà implementar les diferents crides per anar omplint i modificant i editant els continguts d'aquesta collection. Per fer això, el que farem és crear un mòdul a banda per poder implementar les crides a la base de dades. Podríem implementar-ho directament aquí a la classe API Server, però seria molt lleig, estaríem acoplant codi. El que hem de fer, el que hem d'intentar assolir és desacoplar codi i desacoplar funcionalitats. Per tant, crearem un mòdul a banda específic per a la gestió d'usuaris. Li direm User Manager. Aquí al User Manager implementarem totes les funcions per poder editar, eliminar, modificar i crear i llistar usuaris. Aquest mòdul ha de ser accessible des de la classe API Server. User Manager.
carregarem la configuració, que tenim guardada el fitxer de configuració. També importarem el fitxer d'utilitats que hem creat per obrir i tancar connexions a la base de dades. I finalment importarem la dependència Mongo.js. Si això ara ho executem, no funcionaria, perquè aquesta dependència no l'hem instal·lat encara. Després ho farem, des de la línia de comandes. Ara especifico les diferents funcions que volem exportar. Una per cada cas d'ús. Aquesta primera serà per obtenir la informació les dades o la fitxa d'un usuari. Aquesta és per eliminar un usuari en concret. Aquesta serà per llistar tots els usuaris. Aquesta és per crear un usuari. I aquesta és per modificar les dades d'un usuari en concret. Ara el que s'ha de fer és implementar aquestes funcions que volem exportar. Per exemple, començarem per la modificació, no? Update. Obrim una connexió a la base de dades. Aquí el que els estem dient és la base de dades, la col·lecció com a obert. Aquí li hem d'especificar la collection, en aquest cas és users. Recordem que li hem dit users a la collection. Per tant, a la connexió que hem oberta amb la base de dades li diem que volem accedir a la collection users i aquí li especifiquem quina operació volem fer. I això ja és llenguatge, és semàntica de queries de MongoDB. Aquí li diem quin document volem actualitzar. I aquí li diem què volem fer amb aquest document. Concretament el que volem fer és l'usuari que té aquest ID, el volem actualitzar aquest document amb aquest altre document que ens arriba per paràmetre. Aquesta és la funció de callback. És el que volem que passi, que s'executi, un cop s'ha fet l'operació. Si ha anat bé, retornem el callback true. El callback és una funció que té per paràmetre un booleà. Ara ho veurem quan implementem l'execució d'aquesta funció des de la classe API Server.
Aquesta és la meva implementació. Es pot fer de moltes maneres. En aquest cas és una implementació molt senzilla i molt simple i bàsicament aquí el que fem és indicar si ha anat bé o malament. Si el callback retornem true, retornarem un 200 i si el callback retorna fals, doncs retornarem un error, del que sigui un 500 o el que creiem més convenient. Finalment, tanquem la connexió. En cas d'error, tanquem la connexió i retornem el callback indicant que l'operació ha anat malament. Aquí es pot observar que per cada crida s'obre una connexió a la base de dades. D'acord? Per cada crida, quan l'endpoint s'invoqui, el que farà l'endpoint és executar, en aquest cas, executar aquesta funció. La funció obre una connexió, fa una operació, tanca la connexió. Això és, en certa forma, ineficient. Podríem millorar-ho, es podria millorar fent una piscina, un pool de connexions, però aquí ja ho estaríem complicant. En aquest exemple, el que vull és, sobretot, explicar-ho d'una forma simple i senzilla. Llavors, ja recau sobre el programador com fer el sistema més eficient i evitar crear connexions tota l'estona. Aquest és l'update. Ara implementaré la creació d'un usuari. Aquí el que estem fent és un insert de l'usuari i un cop l'operació d'inserció ha finalitzat, comprovarem si ha anat bé. Si ha anat bé, retornarem un document, que aquest document serà el mateix que hem inserit. És a dir, si l'operació ha anat bé, s'haurà guardat a la MongoDB un document user amb les dades que li haurem passat i ens retornarà el document user. Per tant, en aquest cas el callback té dos paràmetres. Aquest callback en concret, per aquesta crida en concret, té dos paràmetres. True. Altrament, si no ha anat bé, retornarem un defined i li indicarem que ja no ha anat bé. La gestió d'errors, en aquest cas, recau sobre el programador. Jo ho he fet així per simplicitat. Hi ha altres maneres per gestionar els errors, amb codis d'error i d'alguna altra manera més eficient. Jo ho he fet així per senzillesa, per simplificar-ho. Finalment, el que hem de fer és tancar la connexió. Close connection, DB.
l'operació find one ens cerca un document que segueixi aquest subjecte, aquesta query. En aquest cas el que volem és cercar el document que té per identificador el valor que li passem per paràmetre. Tanquem. En aquest cas, amb la MongoDB li podem indicar quins camps volem que ens retorni. Es pot fer de la següent manera. Els camps seran els següents. Un identificador, un nom. Indicant un 1 o un 0, el que estem fent és dir-li que ens retorni aquest camp o no ens el retorni. Per temes d'eficiència, doncs, potser ens interessa només retornar un grup reduït de camps, però si els volem tots, ho especifiquem. Perfecte. Aquí falta una cosa. Hem de tancar la connexió. Val. Aquí li indiquem que el que volem és eliminar el document, el camp del qual ID correspon amb aquest d'aquí. No té cap misteri.
Si el document que ens retorna és nul, vol dir que ha anat bé, perquè s'ha eliminat. Perdó, si l'error és nul, ha anat bé, per tant, vol dir que el document s'ha eliminat. Vale, actualitzem, creem, obtenim un usuari, l'eliminem i ara ens falta obtenir usuaris. Ep. Ostres. Aquí el que li diem és que ens cerqui tots els usuaris, tots els documents, per tant no li posem cap condició. I de tots els documents que volem que ens retorni, li especificarem quins camps volem que ens retorni. De fet, són els mateixos camps que quan creem un usuari. Per tant, ho podem reaprofitar. Ara aquí el que fem és retornar tots. I hem de tancar la connexió. Devem...
Ho guardem. Jo crec que és correcte. Mirarem que no ens hagin deixat res. A veure... Ok. Llistar usuaris, eliminar usuari, obtenir un usuari, crear un usuari, actualitzar un usuari. I són tots. Per tant, aquest és el mòdul que s'encarrega de fer les crides a la base de dades, a la MongoDB. Ara el que hem de fer és que els diferents endpoints facin la corresponent crida al mòdul on hi ha les funcions per escriure i llegir de la base de dades. Per una banda, l'hem importat, he importat les funcions d'aquest mòdul, el user manager, i ara el que farem és aplicar-les aquí perquè retorni, cada endpoint retorni o faci l'operació que se li ha demanat que faci. Per tant, aquí el que farem és, primer, eliminar això, eliminar el codi de HTTP i la resposta, i serà fer la crida corresponent al mòdul d'usuaris. Per tant, farem user manager. Aquest és per crear un usuari, per tant, create user. Aquí li passem el document, el body, que conté un JSON ha de contenir un JSON amb el document que volem crear. En aquest cas, un objecte d'usuari. I aquest és el callback, en el qual ens ha de retornar la resposta de la base de dades i ens ha d'indicar si ha anat bé o ha anat malament l'operació. Si ha anat bé, retornarem un 200 i retornarem el document de l'usuari en qüestió. Stringify user. Ok. Si no ha anat bé, write head. Per simplificar-ho, retornaré un 500. Podríem retornar un bad request o un altre tipus d'operació de codi d'error més informatiu, però per simplificar retorno un 500. Ok. Get users. Aquest és per obtenir la fitxa d'un usuari en concret. Li hem de passar el paràmetre id per poder fer la query de la base de dades. Si fem un rec.params.id ens retornarà un string, però volem en format numèric, si no es queixarà la MongoDB.
Aquesta és per eliminar un usuari, serà molt semblant. Retornarà true o false si ha anat bé o no ha anat bé l'eliminació. Retornarem un document buit. Ara el que farem serà modificar un usuari. Això ho eliminem també. Update user. Farem un update user i el mateix. Li passarem el document que volem actualitzar. Val. I ara resta finalment llistar els usuaris. Get users. Val. Això hauria de ser suficient. El que provaré de fer ara serà executar aquest codi. Ara provaré d'arrencar el servidor novament. Es queixa de que no troba el paquet Mongo.js, per tant l'instal·larem. Un cop instal·lat, veurem que al fitxer package.json ens hi ha afegit una entrada nova que és per la de Mongo.js. Molt bé, tornem a provar d'arrencar el servidor i ara ja funciona. Per posar a prova l'API, per interactuar amb l'API i veure que les crides funcionen i que fan el que han de fer, podem utilitzar una eina com és el Postman.
El Postman és un client HTTP que ens permet fer operacions com si fos la línia de comandes CLI del curl. Començarem per la més bàsica, que és la de llistar els usuaris que tenim a la base de dades. Localhost, port 1992/users, i l'enviem. Ens retorna una write buit. Aquí veiem que ha rebut la crida, però ens retorna una write buit, per tant, vol dir que no hi ha usuaris. Però haurem de crear un usuari nou. Farem un post a users i li enviarem un JSON amb el format que hem especificat al user manager. Si anem al user manager, el que s'espera que guardem a la Mongo són aquestes dades d'aquí. Llavors crearem un usuari de prova, id 1, l'usuari 1, name, enable és un booleà, i finalment la data de naixement. Aquí per anar bé hauríem de posar el format timestamp de JavaScript, però ara no tinc cap exemple, ho deixaré en blanc. Doncs bé, ara provarem de guardar aquest usuari nou i sembla que ha anat bé. He fet el post a users i sembla que ha anat bé. La resposta és l'usuari que hem creat. Aquí ens afegeix un camp nou, que és l'ID de la MongoDB. És l'identificador intern d'aquest document a la MongoDB. Si anem al client, al Robo3T, i recarreguem, podem veure aquest usuari, aquest document, a la collection users. Per tant, si ara fem un get de users, obtindrem l'usuari que hem de crear. En podem crear un altre. En crearem un altre, usuari 2. I l'enviem. Ha fet el post, recarreguem, i ja tenim dos documents, dos usuaris. Ara provarem de modificar, provarem d'obtenir la fitxa d'un dels usuaris. Farem un get a users i obtindrem la fitxa de l'usuari 1. Perfecte. L'usuari 1 és Albert Nadal. Si fiquem l'usuari 2, ens retorna la fitxa de l'usuari 2. Podríem ficar, per exemple, modificar la fitxa de l'usuari 1. Obtenim la fitxa de l'usuari 1, la copiem i provarem de modificar-la. Farem un put de l'usuari 1 i al body doncs ficarem Bernadal, podem modificar i ficarem editat. Si ho guardem, ens retorna un 200 i anem a veure si realment s'ha modificat la fitxa d'aquest usuari.
usuari 1, edited. Què més podem fer? Podem eliminar un usuari, però haurem d'eliminar un usuari. Eliminarem l'usuari 1, farem un delete de l'usuari 1 i l'enviem. Retorna un 200, sembla que ha anat bé, i el que farem ara és consultar els usuaris. I ens retornen només a l'usuari 2. Sembla que funciona bé. Aquí, com he dit abans, aquesta és l'idea interna de la MongoDB. Això ho podem eliminar, perquè aquesta idea no ens interessa. Per fer-ho, modificarem el User Manager i farem un delete. En aquest cas, un update. No ens caldrà. El crear un usuari sí que ens caldrà. Aquí es retorna el document que hem creat i el que podem fer és un delete doc id. Això el que farà és del nostre document que retorna, eliminarà el camp id. Això ho copiem i ho farem servir també per obtenir la fitxa d'un usuari. Aquí hauríem també d'eliminar. A veure, podríem fer... Aquí podríem eliminar de cada document que retorna, de cada usuari, eliminar el camp id. Llavors recorrem l'array, el docs és un array, for each, fem una funció, i això ens eliminarà el camp id de la MongoDB que no ens interessa. Ho guardem, tornem a arrencar el servidor i ara a les crides no ens hauria d'aparèixer aquest camp. Perfecte, ja no ens apareix. Si obtenim la fitxa de l'usuari 2, tampoc ens apareix. I amb això crec que tenim una implementació força senzilla i força eficient d'una API REST desenvolupada en Node.js, utilitzant el framework Express.js i utilitzant una MongoDB com a capa de persistència. Acaba el vídeo, convé fer una última cosa, que és guardar els canvis.